Ens trobem al Castell de la Suda de Tortosa per parlar-vos d'un conte que es presentarà el proper dimecres, però primer us posarem en situació. Hi havia una xiqueta que quan tenia 8 anys va començar a escriure contes. Als 9 va començar a explicar estos contes a la ràdio de Roquetes, Antena Caro, al programa de Mic Subirats Lletres Ebrenques. Aquest programa va durar 3 temporades i després va començar a contar contes amb l'ajuda dels seus peluixos a les festes del Renaixement. A partir d'aquí ha creat històries ambientades a l'època del Renaixement i aquí és on comença la primera història d'Irene López. Bones, com estàs? Hola, bona tarda, molt bé. Nerviosa per la presentació del dimecres? No, no gaire. Bueno, te posava una mica en situació dels teus orígens, diguéssim, en el món de contar contes. Però ara ens hem quedat en els teus contes del Renaixement que explicaves amb els peluixos. Sí, des de fa 3 anys que faig contar contes per la Festa del Renaixement de Tortosa i en un principi aquest conte havia de ser un dels més que se representaven a la festa, però finalment no ho va ser. Així doncs, uns anys més tard, se'm va acudir de poder reaprofitar-lo i proposar a l'alcalde que es pogués fer en format de llibre. I com ha sigut este temps des que se't va acudir la idea d'aprofitar la història en un altre format a que finalment pugui sortir? Bé, hem estat 2 anys al darrere d'aquest projecte, però finalment l'editorial Ònix Edicions l'ha recolzat i ha tirat endavant l'edició. I com vas arribar a contactar amb l'editorial? Doncs després d'un llarg procés, perquè primer havíem intentat amb altres editorials, finalment no havia funcionat, però a principis d'aquest any ens vam posar en contacte amb aquesta editorial a través de la llibreria Serret de Vall-de-roures, on coneixia ja molt bé, a partir dels contacontes que abans comentaves, a l'Octavi Serret, i que em va facilitar poder parlar amb l'Òscar Esquerda, el de l'editorial. I tens l'editorial, també tens l'Ajuntament de Tortosa. Quins altres organismes tens que t'han ajudat? Sí, agrair especialment la col·laboració de l'Ajuntament de Tortosa que ha recolzat el projecte des d'un primer moment, així com també al Consell Comarcal, a la Diputació de Tarragona, a Òmnium Cultural, que també han recolzat el projecte, i a la llibreria Serret de Vall-de-roures i la Casa de la Festa. Com no, sent un conte infantil, hi ha unes grans i enormes il·lustracions que ocupen tota la pàgina. Sí, i tant que sí. El conte ha estat il·lustrat per l'Ester Besolí, la il·lustradora dels contes de Moniato, que des d'un primer moment també va estar disposada a col·laborar en aquest projecte i doncs aquí podeu observar els dibuixos ben macos de tots els peluixos protagonistes del conte. Ha sigut difícil des del punt de vista històric poder explicar als xiquets, o poder trobar la manera d'explicar als xiquets correctament tot el que passava i com era el Renaixement? Doncs sí, la veritat és que sí, i més del que ens pensàvem en un principi, perquè clar, pot semblar que és molt fàcil perquè és un conte adreçat a la canalla, però de fet no ho és, perquè la documentació històrica ha sigut molt important. He comptat amb l'ajuda de l'historiador Enric Querol, que va documentar tot el llibre, i també per la part del castell i de les fortificacions de l'Associació dels Amics dels Castells, el seu president Jordi Jordà. Doncs ja ho sabeu, si teniu canalla d'entre 7 i 11 anys els hi podeu comprar este conte que es presentarà el proper dimecres al Museu de Tortosa, a l'aula didàctica a partir de les 7.